Hola a totes i tots. Benvinguts. Anem a veure com podem fer el tràmit online per fer la sol·licitud a la Seguretat Social de l'ingreso mínimo vital. D'acord? Veiem que estem ja a la pàgina de la Seguretat Social amb el formulari. L'accés és molt senzill. Si poseu directament a Google formulari i ingreso mínimo vital, us arribarà directament. D'acord? Anem a fer, per tant, una mica el seguiment. De fet, tenim una altra pàgina on explica una miqueta l'accés en aquest formulari si ho necessiteu. D'acord? Ara anem a veure, un cop ja som a dins del formulari, us recordo que no necessitem tampoc cap tipus de certificat ni clave PIN, ho podem fer directament. L'únic que necessitarem a mà és tenir el DNI o el NIE escanejat per la cara i també escanejat al revers, d'acord? I també necessitarem un altre document que veurem més endavant. El podeu tenir preparat, així quan empleneu el formulari ja ho tindreu llest. A banda d'això, necessitareu els comprovants de totes aquelles informacions que hi poseu del tipus demostrar la vostra unitat de convivència o demostrar potser algun tipus d'incapacitat, etc. Ho anirem veient. A la primera plana ens demanarà les dades del sol·licitant, com veiem aquí, les habituals. Com sempre us recordo que no necessitarem d'omplenar aquelles caselles que no tenen l'asterisc, d'acord? Com aquí, si no tinguéssiu el segon cognom o si veiem més endavant que també ens demanen la Seguretat Social, no passa res si no teniu el número. En aquesta primera pantalla ens demanaran sobretot aquestes dades bàsiques del document, sobretot on hem d'adjuntar la cara i el revers. Un cop adjuntats en format PDF, si li donem clic en aquí acceptar, podrem continuar el procés. Ens continuen demanant dades de la persona que ho sol·licita, és a dir, nosaltres. Haurem d'introduir-hi l'IBAN, que és aquell número bancari que comença amb ES a l'estat espanyol, i continuarem amb les dades de sol·licitants. Com us recordaven, aquí demana número de seguretat social, si no el sabeu no passa res, podrem continuar. És important de posar totes les dades, si fóssim menors d'edat o tinguéssim qualsevol altra circumstància, que tinguéssim un representant legal, introduiríem aquí les seves dades. També hem d'introduir les dades del nostre domicili habitual, és a dir, on residim, i les dades de contacte, el nostre telèfon mòbil, el fixe si tenim i el correu electrònic. Com sempre, que és molt important que ho posem bé perquè serà on ens enviaran la documentació que generem amb aquesta sol·licitud, és a dir, el comprovant que hem fet la sol·licitud. Hem d'introduir el correu electrònic i la confirmació. Llavors, un cop introduït, anem a veure les dades relatives a l'allotjament. És molt important de poder seleccionar correctament aquestes caselles. Per què? Doncs perquè depenent de amb qui residim i el total del nostre patrimoni o dels nostres ingressos, en podem rebre una altra quantitat d'ingresso mínim vital o una altra. D'acord? Llavors, aquí en aquest desplegable ens demanarà si vivim en una unitat de convivència o no. Si residim sols o soles, també podem demanar, no patiu. Però és més fàcil entendre que llavors tota l'estona hem de dir que residim sols i no hi ha problema. Però també hem de veure que també ho podem sol·licitar encara que visquem en família o encara que visquem amb una altra persona, tipus una amistat que tinguem, etc. Llavors aquí ens dirà si vivim en família, haurem de marcar que sí. En aquest segon punt haurem de marcar si convivim amb algú que no sigui família. Aquí haurem de marcar si tenim reconeguda la condició de víctima de violència de gènere. I a continuació ja passem a un altre camp, que seran les dades de la situació laboral. D'acord? Ho tenim aquí. Si posem que treballem actualment, diguem que no hem treballat anteriorment, però ara ens ha sortit una feina. Llavors, si posem que sí, ens sortiria aquest camp d'aquí, on hauríem de precisar l'empresa i el país.
Llavors ens demanarà a continuació si hem cobrat o hem sol·licitat alguna prestació de subsidi de l'entitat que sigui. Per exemple, si hem cobrat l'atur, la prestació d'atur, hauríem de posar en aquí l'estat de prestació. Veiem aquí que després el resum se'ns volcarà com aprovada en aquest cas, la classe de la prestació, prestació per atur, l'organisme, en aquest cas seria la CP, el país que l'abona, Espanya, i l'import anual. Aquí hem de fer tota la suma dels ingressos que ens han fet durant l'any 2020, en aquest cas, d'acord? Ficarem aquí l'import i un cop en posant aquí a afegir, ens sortiria l'import aquí total, també. L'hem esborrat per qüestió de privadesa. Si hem sol·licitat prestacions o ajuts a la comunitat autònoma, també hauríem d'especificar aquí. Si som administradors d'una societat mercantil, també hauríem de posar aquí. Anem a veure ara les dades d'ingressos. Aquí hem de detallar, en un primer pas, els ingressos del 2020, exceptuant les rendes mínimes anuals del 2020. Aquí seria el mateix, però del 2021. Els ingressos, exceptuant les rendes mínimes. Aquí seria el patrimoni del 2020, aquells béns que tenim, propietats, excloent la vivenda on residim habitualment. Si és de la nostra propietat, la podem restar d'aquí. Però aquí a continuació tenim les caselles que sí que incluirien l'exercici del 2020 els ingressos, com vèiem aquí, però també incloent-hi si percebim renda mínima, d'acord? Vull dir, la renda mínima d'inserció. En la segona part ens demanen els béns totals. Aquí anem exclòs la nostra vivenda habitual, que és que sigui de propietat. Aquí l'hauríem d'afegir també, si és el nostre cas. Anem a veure quines altres dades ens demanen. Ens demanen les dades fiscals, és a dir, la província i el país, la nostra declaració d'Hisenda, i efectes legals on ens poden fer arribar la documentació per via postal. Si no tenim bústia, tenim algun problema per rebre la documentació per via postal, llavors hauríem de complementar tot això d'aquí amb aquesta nova adreça diferent a la nostra vivenda habitual. Però, si residim a la mateixa, emmarcar en aquest, que diu que l'adreça és la mateixa, ja quedaria contemplat. Veieu? Aquí ja ho marquem i ens desapareix tota l'opció de posar-hi la nova adreça. Aquí podem seleccionar la llengua cooficial que desitgem per realitzar la comunicació amb l'organisme de la Seguretat Social. Podem seleccionar, en el nostre cas, el català. També podem seleccionar l'euskera, el galego, etc. A informació addicional podrem incloure aquells documents, aquelles proves que poguessin aportar dades sobre la nostra circumstància. D'acord? I a documentació adjunta, si cliquem aquí, trobarem un apartat que és molt important, doncs inclou aquesta acreditació que hem d'incloure i és obligatòria. D'acord? És molt important que no ens deixem d'incloure aquesta acreditació. És, de fet, un tràmit molt senzill, ho podem fer fins i tot a mà i escanejar-ho, o ho podem fer amb l'ordinador, amb un document de text. És simplement copiar aquest text d'aquí, posar-ho en l'idioma que pugueu, podeu fer en català sense problemes, posant serveixis aquest escrit que acompanyo a la meva sol·licitud de data, hem de posar la data que fem la sol·licitud com a acreditació de la meva voluntat de sol·licitar l'ingrés mínim vital. I signaríem. Aquí hem de recordar que a més hem de posar, especificar les nostres dades, nom, cognoms, la firma que ja hem signat, el número de DNI o NIE, i en cas de conviure amb una unitat de convivència, cada membre ha de signar i hem de posar els seus noms i cognoms. Això és molt important també. Hem d'incorporar el document i un cop l'incorporem aquí, posem obrir, ens deixa obrir si tenim un document amb una plantilla de text, el que sigui, i ens ho inclourà aquí. No es veu gaire, però heu de corroborar que us aparegui.
A continuació és tan senzill com finalitzar donant el consentiment perquè tractin les nostres dades, posar que no som un robot i acceptar. Cop aquí ens faran un resum de totes les dades que hem introduït. Hem de verificar que siguin correctes, també hem de verificar que aparegui aquest escrit com a mínim, perquè és obligatori, com us deia, i un cop verificat tot podem sol·licitar. Aquí ens donaran una última pantalla on apareix el número de confirmació del nostre document i ens verifica que tots els documents de nou han estat pujats correctament. També podem fer una descàrrega del resum, que seria d'aquest tipus. Seria aquest tipus i ens posaria les nostres dades aquí que ens han estat esborrades per motius de privadesa. Si donem a acceptar, ens tancarà directament i ens portarà a la primera plana. No us preocupéssiu, perquè això és normal, és simplement que ha finalitzat el procés. De fet, al cap d'una estona veureu que rebreu el vostre correu, el correu que heu fet figurar, aquest correu amb el títol Ingresso Mínimo Vital Confirmació. Això què vol dir? Doncs que aquí tindreu el número de confirmació del vostre procediment de sol·licitud, que és molt important que el tingueu, i també en aquest mateix correu podreu accedir a l'enllaç i al resum de la sol·licitud. Per tant, aquest correu serà molt útil per tenir tot el comprovant que heu fet aquesta sol·licitud al dia d'avui. Espero que us hagi estat útil. Salutacions a tots i totes.